El president de la Generalitat Valenciana, Juanfran Pérez Llorca, ha anunciat que el Consell aprovarà una ajuda directa de 80.000 euros per als familiars de les víctimes mortals de la Dana d'octubre del 2024. Hoy quiero dar un paso más en la dirección de contribuir a paliar los daños de una catástrofe sin precedentes. Creo que es de justicia y creo que es necesario hacerlo. L'anunci s'ha produït durant la sessió de control a les Corts Valencianes, on el cap del Consell ha qualificat la mesura com un pas més per a pal·liar els danys d'una catàstrofe sense precedents. Durant la seva intervenció, el president també ha fet balanç dels primers 80 dies de govern, destacant la baixada d'impostos per a rendes baixes i mitjanes, el nou decret d'atenció primària, el pla estratègic contra el càncer i el desplegament del Pla Vive amb 4.800 vivendes socials en marxa. Este año iban a ser casi 1 millón de valencianos y valencianas las que van a poder optar a las desgravaciones en la renta. Pero hemos dado también un paso más allá en el impuesto de sucesiones y donaciones, que lo hemos ampliado a un 25% para hermanos y sobrinos y que llegará al 50% en el año 2027. Hemos puesto en marcha el plan estratégico contra el cáncer, con más psicólogos, con una apuesta decidida por más tecnología y, sobre todo, con el reto y el compromiso de intentar llegar a que en solo 7 días una persona que es diagnosticada con un cáncer pase directamente a ser tratada por un especialista. En matèria d'habitatge públic, ha defensat l'actuació del Consell en el cas de la promoció de les naus i ha anunciat el reforç dels controls en l'adjudicació de vivendes de protecció pública. Lo primero que hice, nada más detectar irregularidades, suspendido de empleo y sueldo, un funcionario puede adjudicar a su mujer una vivienda social de la polémica promoción en Alicante. Al que ustedes le habían ascendido, yo lo aparté. Y la tercera, lo trasladamos de inmediato a la Fiscalía. El president ha defensat el diàleg institucional i ha reiterat la voluntat del Consell de centrar l'acció de govern en mesures econòmiques, socials i sanitàries orientades a donar estabilitat i resposta als reptes actuals de la Comunitat Valenciana.